Les patronals de lloguer vacacional alerten que la moratòria ha creat un augment de l'oferta il·legal, no només dels habitatges en si, sinó també dels serveis que els envolten. Durant el Congrés d'Habitatges Vacacionals que se celebra a Eivissa, els empresaris han demanat al nou govern una nova llei clara que permeti donar noves llicències per reposar les places que han deixat de llogar-se turísticament, bé perquè l'habitatge s'ha venut o es lloga tot l'any. Només van sortint cases del mercat vacacional i acabant no tenint, és a dir, que la nostra cota de mercat baixa, i això fa també que surti després tota aquesta oferta il·legal per cobrir aquesta falta d'oferta legal. Es necessita un marc on qualsevol propietari que vulgui destinar la seva vivenda a un ús turístic, amb una sèrie de condicions, la pugui destinar. I el dia que decideixi treure el del mercat turístic, que la pugui treure. Hay una cantidad de plazas importantes que están ilegalmente siendo ofrecidas. Por un lado, plurifamiliares, y luego hay villas que 3 o 4 meses durante el verano y sin licencia se están alquilando o bien por extranjeros o bien por gente local que no tiene esa licencia.